Per conscienciar els joves dels riscos i les conseqüències dels accidents, la Fundació Mutual de Conductors i l'Acadèmia Internacional de Seguretat Vial han organitzat el 7è Road Show. El que nosaltres pretenem fer és ensenyar-los què és la vida, quin valor té la vida i en què poc temps es pot perdre aquesta vida i aquest valor. Imatges impactants i testimonis reals de professionals, familiars i víctimes d'accidents han captat l'atenció de més de 350 joves. Una de les més colpidores ha estat la Mireia, una jove que fa 2 anys es va quedar paraplègica a conseqüència d'un accident de moto. Davant d'uns joves acostumats a imatges d'accidents i escenes sagnants, el seu testimoni ha estat una de les millors maneres de fer reflexionar els adolescents. Al principi estan com molt, bueno, normals i inclús entre ells parlen una mica, no sé què, però quan els hi vaig explicant realment el que succeeix, el no tan sols el fet de no caminar, que jo crec que la majoria de persones que anem amb cadira no és tan sols el fet de no caminar, són altres coses, doncs els hi expliques i bueno, potser els hi passes algun vídeo i veuen que hi ha molta gent jove que va amb cadira i cada cop els hi veus que la cara va canviant i bueno, surts almenys dient, m'han escoltat, no he perdut el temps i bueno, si se'n recorden de mi, doncs millor. I és que avui dia el 25% de víctimes de trànsit són menors de 25 anys i els accidents s'han convertit en la primera causa de mortalitat en joves de 14 a 35 anys.